Un miler de persones s'han concentrat aquest dilluns a la tarda convocats per la plataforma Som Escola a la plaça del Bit de Girona per defensar el model d'immersió lingüística a l'escola catalana i expressar el rebuig a la reforma educativa impulsada pel ministre d'Educació, José Ignacio Wert. A l'acte, que ha omplert la plaça de Gom a Gom, hi ha estat també present l'Ajuntament de Girona i els grups municipals de Convergència i Unió, PSC, Iniciativa per Catalunya Verds i la CUP. La convocatòria, que s'ha realitzat arreu de Catalunya sota el lema Per un país de tots, l'escola en català, ha consistit en la lectura d'un manifest que ha llegit el president d'Òmnium Cultural del Gironès, David Martí. L'acte, a més, ha plegat alcaldes i regidors de municipis pròxims com per exemple Fornells de la Selva, Vilablareix o Sarrià de Ter. Un cop finalitzada la concentració de protesta, els assistents han cridat a favor de la independència i han cantat Els Segadors. Les persones que s'hi han concentrat també han mostrat pancartes de protesta on es podien llegir diversos missatges contra la proposta del ministre d'Educació.